Tot just, avui és el Dia Mundial dels Parcs Naturals i hem arribat a la 90 jornada d'invasió de Rússia a Ucraïna i vivim en el 893 dia de pandèmia. Dóna compte si n'hi ha xifres. Doncs bé, per aquest motiu torna a reflexionar sobre la necessitat de passar a l'acció i fer un pas avant per poder donar resposta als reptes del nostre temps més enllà de les trifulques de barraqueta que es produeixen al nostre voltant. Tal com està comportant-se el clima, que no para de llançar avisos perquè ens n'adonem de l'agressió que propinem al planeta, convé reflexionar sobre aquest fet, però també sobre la crisi energètica o el futur de l'alimentació. No ens n'adonem, però aquests són factors de risc que no podem ajornar i necessitem marcar el nostre posicionament personal. La pressió pandèmica té un altre nivell i ens hem de preocupar pel futur.